feia de manobra, feia de paleta, feia de pagès. Paleta vas fer, oi? Sí, mira, tinc una ungla destrossada, veus aquesta ungla? I on va fer el servei, tu? No vaig fer servei. Ah, tu no vas fer la mina? No. Per què? Perquè vaig ser objector de consciència. O sigui que estàs en condició de defensar el país, tu, per la part dels collons. Bueno, vaig... 11 anys de taxista i... Ni un rosco. No em vaig sentar a la part de darrere mai. Carai. No hi ha manera de solventar que Catalunya estigui on estigui germanada amb Espanya i no sé què, no sé quantes, sense cap mena de problema. Des del meu punt de vista, sí, és independència sí o sí, i precisament amb la independència és quan ens portarem millor. Jo sóc un que ja m'aniria molt bé que fos el sí-no. El món ara no està com per fer experiments i no és que això sigui, jo digui que sigui un experiment. Si no treballem per ser un país independent, ens passarà que viurem molts anys malament. Però si continua augmentant el deute de la Generalitat de la manera que ho fa, quan agafis aquest país serà impossible poder-lo governar. No has de patir, perquè el deute de la Generalitat continua sent una quarta part del deute que haurem de pagar si continuem sent ciutadans del Regne d'Espanya. Tu has d'estar més presentable. Segurament faré el que vulgui, però en tot cas tindré en compte el bon consell. No diguis a ningú que vas amb un Clio en 11 o 2 anys. No t'has canviat el cotxe però no t'has donat la gana. Prefereixo que em considerin dels 100 persones més influents del món que no una de les 100 persones més ben vestides del món. Estàs acostumat a governar, a manar sense governar, que això és molt important. No estic gaire d'acord amb això. Però el seu objectiu és ser president de la Generalitat? President de la República Catalana. Jo el que no vull és que siguis un ploroniques. Jo no tinc pressa per governar. Jo el que vull és que el país se'n surti. Ja t'ha donat satisfacció en la política o encara no? La política dona poques satisfaccions, el que passa que pot ser que en doni alguna d'enorme. Si te ho creus, has de lluitar per això perquè al final ho aconseguiràs.